En Joan em pregunta què hem de fer per respondre a aquesta pressió que estan exercint els lobbies. Els lobbies en aquests moments a Brussel·les són el segon centre de pressió del món, després de Washington. Més de 11.000 lobbistes estan fent una pressió duríssima, cada vegada més a les institucions europees, i per tant nosaltres hem demanat des de fa molt de temps no només més transparència, sinó més control d'aquests organismes. No és un problema de que no hi hagi una legitimitat per poder fer pressió des del punt de vista de determinats grups d'interès, és que cal transparència, cal control i cal sobretot que la legislació europea no es vegi necessàriament influïda per moltes d'aquestes pressions. És per això que cal no només establir un registre, i un registre que garanteixi la total informació sobre aquest tipus de lobbies, les seves pràctiques i a qui representen, sinó també la necessitat d'establir un codi de conducta. Un codi de conducta que ha de permetre, des del punt de vista de les institucions i des del punt de vista també de la feina parlamentària, establir les normes i els marcs en els quals aquesta activitat lobbista s'ha de desenvolupar. Jo soc partidari de determinats grups d'interès, soc lògicament també molt partidari de dur al Parlament Europeu la veu de determinats grups d'interès que són, des del meu punt de vista, aquells que defensen els interessos socials, els interessos sindicals, els interessos del medi ambient, i soc per tant també molt partidari que aquesta transparència permeti també visibilitzar a quins lobbies, a quins grups d'interès cada diputat i diputada dona suport.